Amics, té la paraula la diputada senyora Sílvia Oriol Serra. Segons els butlletins de l'Observatori del Treball i el Model Productiu, vora 500.000 immigrants residents a Catalunya no s'han incorporat al mercat laboral, però tots tenen sanitat gratuïta, educació de franc pels seus fills i tota mena d'ajudes i subsidis. La immigració, que segons vostès venia a pagar-nos les pensions, resulta que no només no paga, sinó que genera una factura colossal als contribuents catalans. Una factura que no es limita a ajudes socials. D'ençà que vostès van permetre l'entrada massiva i invasiva d'immigrants procedents de continents amb índexs delinqüencials superiors als nostres, necessitem seguretat al transport públic, als hospitals, a les escoles, als centres comercials, a tot arreu. Les seves dèries proimmigracionistes i la seva permissivitat amb l'islam han consolidat el grau 4/5 en alerta antiterrorista. Els fanàtics campen impunament per carrers i places, exhibint amb orgull el seu fonamentalisme, encarnat en el vel que imposen a mullers i filles. Han fet trontollar l'estat del benestar que els nostres pares van encalçar esllomant-se a jornals a la fàbrica. Tot perquè el seu caparró benestant i despreocupat, la immigració equivalia a riquesa. L'única riquesa que ha generat la seva immigració és l'eixam d'interessos, prestacions i guinguetes que han sabut crear a redós seu i que casualment, sempre que grates un xic, o sorpresa, hi ha un polític o expolític dirigint. La dgaia és només la punta de l'iceberg d'una indústria fructífera que importa humans com a matèria primera. Tràfic de persones i d'influències. Aquest tema les esquerres el dominen. Què farà el seu govern, senyor Illa, per evitar la Catalunya dels 10 milions que volen imposar-nos i que amenaça la pervivència dels nostres valors i identitat, la continuïtat dels serveis públics i la seguretat i integritat dels catalans? Per respondre té la paraula el president de la Generalitat. Senyora Orriols, ja fa un any que vostè és diputada i ja havia sentit dir això de diferents maneres bastantes vegades i ja havia contestat amb molta claredat cada vegada que vostè ho ha dit. Miri, la seva realitat avui és que la seva formació política té 14 regidors a tot Catalunya, una alcaldia i 2 diputats. Això és el que vostè representa avui. I faig un pronòstic. El seu projecte polític fracassarà. Fracassarà perquè a Catalunya vindran bé les coses. I estan anant bé les coses. I a Catalunya vindran bé les coses perquè el seu projecte polític fracassarà. Per repreguntar té la paraula la diputada senyora Sílvia Oriol Serra. Vos defenseu una Catalunya desnacionalitzada, empobrida, col·lapsada, islamitzada. Nosaltres, un estat català lliure, pròsper, segur i occidental. Si està tan segur del fracàs de la meva formació política, convoqui eleccions i mirem què vol la ciutadania. Per respondre té la paraula el president de la Generalitat. Jo defenso una Catalunya oberta, inclusiva, pròspera, que integra tothom, que està oberta al món i que té esperança. I que veu els canvis que estan passant al món amb esperança. I on els governs fan la seva feina. Gràcies.